Dimecres 23 s'ha celebrat a la plaça del Casal de Cultura de Valldoreix, sota les línies d'alta tensió, una roda de premsa en la que Ivan Arcas, alcalde de Molins de Rei, i Montse Turu, presidenta de l'MD de Valldoreix, han presentat la situació actual del procés de soterrament de les línies d'alta tensió. Ivan Arcas ha elogiat l'actitud de Montse Turu a l'hora de tirar endavant aquesta iniciativa i negociar amb les diferents institucions que han signat el conveni de soterrament de les línies d'alta tensió. És d'agraïment. Jo voldria agrair públicament la feina feta des de Valldoreix, la feina feta per la seva alcaldessa, per la Montse, per fer possible aquest conveni. Aquest conveni avui no es podria realitzar, no podríem estar aprovant el conveni als plens com hem fet, sense la seva actitud i sense la seva capacitat de posar d'acord a diversos municipis amb diverses propostes, i crec que aquest és el perfil dels polítics que aquest país necessita, gent amb capacitat de sumar, gent amb capacitat de posar d'acord a diverses administracions. Montse Turu ha explicat quins beneficis permetrà el soterrament de les línies d'alta tensió, anunciant una millora dels equipaments culturals i socials en una nova centralitat de Valldoreix a l'actual plaça del Casal. I per altra banda, doncs, treure el tram aquest de les torres d'alta tensió per poder desenvolupar la futura plaça de Valldoreix, que ens cal al nostre poble generar un espai de trobada, un espai que tingui els equipaments culturals que no hem tingut mai, amb les condicions que cal tenir per un poble com el nostre de Valldoreix, que té quasi 8.000 habitants, i ens permet, doncs, en aquest moment ja que ja comencem, que ja estem treballant amb el desenvolupament d'aquesta eliminació, ens permet treballar amb el projecte d'aquesta nova centralitat de Valldoreix.